Els accessos viaris a la ciutat concentraran les principals afectacions del trànsit durant aquest estiu. Un dels que tindrà més incidència és la pavimentació de la Ronda de Dalt en sentit Llobregat, en el tram comprès entre el Parc de l'Oreneta i l'Hospitalet. Es farà durant dos caps de setmana del mes d'agost i no obligarà a tallar completament la via, sinó que es donarà pas alternatiu de vehicles. Així mateix es renovarà l'asfalt del carril bus de la Gran Via en direcció Llobregat entre la plaça d'Espanya i el carrer de la Química, del costat muntanya de la Diagonal entre el Palau Reial i la Facultat d'Empresarials i els carrers d'Aribau i Muntaner entre Diagonal i Gran Via. Unes actuacions que, segons la tinenta d'Alcaldia d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat, Janet Sans, faran de Barcelona una ciutat més eficient, segura i accessible. En total seran 61 actuacions amb una inversió al voltant dels 10,7 milions d'euros. No? Per tant, una forta inversió, però sempre vinculada, doncs, com deia, a millorar aquestes actuacions en benefici de la ciutat i, per tant, dels veïns i veïnes. L'avinguda de la Meridiana serà una altra de les vies afectades per les obres. El pont de Sarajevo es convertirà en un corredor verd que unirà les dues trinitats, la nova i la vella. La remodelació del pont obligarà a tallar la Meridiana durant les nits. També la remodelació dels entorns de l'edifici de la UGT afectaran un sentit de circulació en direcció sortida.